A la resta de la comarca del Pla de l'Estany, Junts per Catalunya també ha obtingut un suport majoritari. Tant és així que s'ha imposat a tots els pobles, fins i tot en aquells on tradicionalment governa Esquerra Republicana. A Porqueres, el segon municipi més habitat, Junts per Catalunya ha obtingut 931 vots, el que significa el 39,15% del total. Darrere seu hi han quedat Esquerra Republicana amb 726 vots i el 30,53%, i la CUP, que ha sigut la tercera força, amb un total de 249 vots, superant el 10% del total. Com a la capital, el PSC ha estat la quarta força, seguit del PDeCAT, En Comú Podem i Vox. Ciutadans i Partit Popular no han arribat a l'1,5% dels vots. La participació a Porqueres ha sigut del 68,2%, enfront del 89,78% del 2017. A Cornellà del Terri, amb una participació del 64,53%, mateix ordre de forces. Junts per Catalunya ha sumat 529 vots, gairebé el 47% del total. Ha doblat Esquerra, que ha aconseguit 237 suports, el 21%. La CUP ha estat la tercera força, amb l'11,71% dels vots, i el PSC la quarta, amb el 6,57%. Cinquè lloc pel PDeCAT, davant d'En Comú Podem i Vox. En aquest municipi, el Partit Popular ha superat Ciutadans. Quant a la resta, triomf clar de Junts per Catalunya, on ha obtingut més suport, ha estat a Palol de Revardit, on ha sumat gairebé el 58% dels vots, i on menys percentatge ha tingut ha estat a Sant Miquel de Campmajor, amb un 37,96%. Esquerra ha estat la segona força a gairebé tots els pobles, menys a Vilademuls, Sant Miquel de Campmajor i Crespià, on s'ha vist superada per la CUP. Crespià, a més, ha estat l'únic dels 11 municipis de la comarca on Vox no ha tingut cap vot. La participació a la resta de la comarca ha oscil·lat entre el 61,39% de Serinyà i el 75,82% de Palol de Revardit.